Durant 24 hores només menjaré de supermercats asiàtics o botigues de conveniència com es coneixen en aquests països. Llocs on pots comprar menjar, preparar-lo i menjar-te'n allà. I tot això ho farem a Barcelona. Però crec que és el millor que he menjat avui. Estic a una botiga de conveniència a Barcelona perquè avui farem un challenge molt especial i és que durant 24 hores menjarem d'aquestes botigues de conveniència aquí a Barcelona i és que és un challenge que es fa molt a països asiàtics però realment es pot fer també a Catalunya, sobretot a Barcelona, on, òbviament, han obert moltes d'aquestes botigues. Toca esmorzar, així que som-hi i a veure com avança el dia. No sé què menjarem, la veritat, anem a veure. Hem començat a un súper que es diu More Market, que personalment m'agrada molt pel tema de l'esmorzar, perquè té moltes d'aquestes begudes amb gel, també moltes pastetes, i ara el que anem a buscar és la meva beguda preferida, que és un Ice Peach Tea. M'ha fotia pel cul a Corea, i crec que per esmorzar em ve super de gust, algo així dolcet, amb préssec, m'encanta. Agafarem un carro. Sí, he dit carro quan és cistella. Anem a la beguda. Hi ha totes aquestes i a mi la que m'agrada molt és el Peach Ice Tea. No sé si agafar aquesta marca o agafar una altra, perquè realment hi ha moltes. Blue Lemonade. Blue Lemonade, no falla. La meva recomanació, Blue Lemonade. Està molt bo. Tio, és que no em ve gens de gust, però és de Pokémon. Moltes coses de Pokémon. Hi ha melon pans, farcits i sense farcir. Aquí hi ha com petits bollitos. Hi ha com aquest tipus de bollicao. Oh, de préssec, fem full préssec. Crec que m'afaré això. 10 cèntims. Una xocolata, no? Taste that pink better, taste that pink better, taste that pink better, better. Full ASMR. El millor moment del món, aquesta beguda, tio. És boníssima. Em fotria 50 pel cul. Hi ha hagut vegades que he vingut aquí a comprar per deixar-me de casa. El meu tot. Que bona està Blue Lemonade, gent. La beguda top, ara anem a provar aquesta pasta, que és com brioix de préssec, cherry blossom, cosa rara. No olora molt bé. És literalment un brioix. Està bo, té un regust de préssec. 6, un 6, no. No està mal. És esmorzar. És que porta coco, odio el coco. Ah, no. És que no. No entenc què és, us ho juro. No entenc què és. Ens ho acabarem, però no. Passem d'aquestes barretes. Bé, la típica. Huesito. Sí, com sap a huesito, literal. Ara marxem ja a donar una volta i ens tornem a veure per dinar, que anirem al Tomato Asian Market, on hi ha menjar que preparen allà. Per tant, ja veureu que us agradarà molt. No puc, us ho juro, m'encanta. Ja és l'hora de dinar i hem vingut al Tomato Asian Market, on segurament mengem alguna més fresc, més bo, no tan industrial com ha sigut l'esmorzar, que la veritat ha sigut mega industrial, perquè aquí fan bastants plats a la seva cuina i això és una cosa que, bueno, doncs a les convenience stores dels països asiàtics sí que tenen molt producte més fresc, però aquí si no t'ho preparen doncs és més difícil. Són les 2:11 del migdia, així que anem a dinar. Aigua? Oh! És l'aigua. Gent, és l'aigua perfecta. Find me at your local supermarket drinking from my Melody and Kuromi water. O sigui, beneïda amb aquesta aigua. Déu meu. Sí, és més cara aquesta aigua, però me la pela. Tio, mira, perquè els fideus els deixem per la nit, però menjar dels fideus del fucking rei de les llegendes, Faker, amb tota la quantitat de Photoshop que té la cara, és boig, I ara tens uns nous, que va sortir l'anunci, més feliç que guanyant els mundials, el tio. Somrient mai. O sigui, mai l'havia vist somriure tant. No, tio! Buah, per sopar hem de trobar això.
Els fideus de les K-pop Demon Hunters, no, tio. Oh, els necessito per sopar. És que ara no menjarem fideus, però si no... Tio, com no els trobi a la nit, estaré supertrista. Com no trobi a Faker o les K-pop Demon Hunters, One Piece o algo així divertidot, em ratllaré full, Ens hem decidit per la gyoza. Si us hi fixeu, porta el segell del tomato perquè ho fan aquí. Aquest pack de sushi que ve de salmó flambejat i com amb albocat. I provarem, perquè no l'he provat mai, l'onigiri de pollo teriyaki. I aquest serà el nostre dinar. Crec que falta unes postres. O sigui, jo buscaria postres. Agafarem aquest dorayaki de xocolata, aquí, que la veritat és que crec que no he provat mai un dorayaki. Així que anem a provar-lo. O, com diria James Cafecito, vamos a estar probándolo. Ah, és veritat, el Pablo s'ha comprat aquesta cervesa. Molt suau. Tsingtao, xinesa. Molt suau. Molt suau. Anem a provar primer la gyoza, que m'agrada, que té com salseta per sobre. Ui, ui, ui. Està molt bona. Anem amb la safata. Que bo, està molt bo aquest. Està bé, però la pollastre no em mata. I el dorayaki, que és bastant esponjós, haig de dir, per ser així industrial, però bueno, no he provat mai un dorayaki, no crec que aquesta hagi de ser la referència, però bueno, anem a provar. Sap a farcit de pastís, és així com molt... no sé com dir-ho, com esponjós també. Ja estem a l'última botiga d'aquest 24 hores, que serà el sopar. Estem al King Market, a la zona de l'Eixample, rotllo paràmetre diagonal. I toca ja agafar el sopar, toca noodles sí o sí. Els hem estat esperant per ara, el sopar. I això, anem a agafar-los i a veure què més ens emportem. Arriba al final, gent, arriba al final. Haig de dir que no és gens còmode, a diferència de les botigues de conveniència ja, que tens una cada 3 minuts. Aquí m'ha hagut de fer com mitja hora per venir aquí a sopar. Espero que ho valoreu, la veritat. Seguim. Jo encara no he trobat els fideus. La beguda l'ha agafat el Pablo, però jo no. Jo crec que faré aigua. Jo, per dinar i sopar, aigua. No more. Vale, estem ja a la zona dels fideus. I puc escollir d'aquí o dels que ja hi ha, però crec que n'escolliré d'aquí. No! I aquests de One Piece. M'agrada que posen fotitos com de les idols menjant aquests ramencitos, mireu. Crec que sí que entre aquests dos, realment, que és el carbonara, que ja sé que m'agrada, i no jugar-me-la, o jugar-me-la i agafar el de K-pop Demon Hunters. El que passa és que sento que no m'agradarà, que el que necessitem aquí és una bona salchichota i l'aigua. Però el Pablo encara ha de decidir què menja. Ha agafat la beguda però no el menjar. Ah, hi ha formatge! Doncs l'agafem també, no? També li posarem formatge. Ok, tenim ja com la base i ara el que anem a buscar és ous. He agafat ja formatge per afegir-li els fideus i ara buscarem ous i Frankfurt o alguna cosa així. Alguna proteïna per afegir-li. I no sé si són com de tipus diferents. Ham sausage, corn i paper ham. Farem la normal. Vale, el haul final és els fideus aquests, el ramen, formatge, 2 salchiches, de beguda jo aigua, el Pablo un ice peach tea perquè sap que són magnífics. Ell s'ha agafat de postre aquesta espècie de brioche cheesecake i jo m'agafaré un gelat, òbviament, per tastar. Crec que agafaré el de plàtan o el de pinya, potser pinya.
màgia. De sobte les superneines. Sincerament sembla superirònic perquè és superindustrial, però crec que és el millor que he menjat avui. I és que aquest sabor, sí, aquest en concret, el bulldog de carbonara m'agrada molt. Anem amb les postres, brioche de cheesecake i gelat de plàtan. A veure. Està bo. Mira això com olora. Literalment, Sutge de plàtan. sí. Està bo, no és com els gelats aquí. És estrany. És com més dens. Bueno, gent, això han sigut 24 hores menjant en convenience stores a Barcelona o supermercats asiàtics, realment és el que és. M'acomiado mentre m'acabo aquest gelat. Espero que us hagi agradat el vídeo, que deixeu like, que comenteu, que compartiu, que el que sigui. I ens veiem al proper vídeo. Doneu like pels diners que m'he gastat i per les hores de trajectes que m'he fet. Adeu! Que bo,